Gràcies, vicepresidenta. Conseller, diputades, començaré per situar una obvietat, i és que en Comú Podem no compartim el seu model respecte a l'accés als serveis públics i als drets de ciutadania. Vostès titllen de suport a les famílies en què en realitat és el dret de totes i cadascuna de les catalanes a rebre una adequada atenció i cura de les seves necessitats en matèria de drets socials, també en la seva dimensió familiar, però no exclusivament en aquesta. Dit això, i entrant en el contingut de la moció, podem compartir la necessitat d'actualitzar la cartera de serveis socials, tenint en compte que l'actual cartera data ja d'uns anys i que, per tant, la regulació respon a un moment i a necessitats socials diferents a aquesta societat postpandèmica que pateix els efectes econòmics d'una guerra i amb una evident emergència social. En aquesta mateixa línia cal anar cap a una superació del caràcter obligatori de la cita prèvia i de l'atenció telefònica i també telemàtica. Precisament és entre els sectors més vulnerables, que són les principals usuàries dels serveis socials, entre els quals les dificultats també d'idioma, però molt principalment la bretxa digital i la dificultat d'accés a la tecnologia necessària per accedir-hi, on és més profunda. I en aquest context pot tenir sentit determinar necessitats actuals i futures, tant en matèria de serveis com respecte a vies d'accés a equipaments i o a professionals. Coincidim així mateix amb vostès en la necessitat de coordinar amb les administracions locals aquest disseny i planificació, tot i que tenint en consideració l'existència de solars cedits per part d'alguns ajuntaments sense que encara s'hagi procedit a la construcció de l'equipament corresponent, potser no és proporcionada aquesta exigència genèrica de cessió. Cal inventariar prèviament aquests solars cedits a aquests efectes. Ara bé, sí que discrepem profundament pel que fa a la participació de la iniciativa privada en la planificació del mapa de serveis socials, perquè la planificació i disseny dels serveis públics executats en càrrec a pressupostos públics entenem que hauria de correspondre exclusivament a l'administració competent pel que fa a aquests serveis. I de la mateixa forma tenim també matisos respecte a la definició de les destinatàries dels serveis de suport a les persones cuidadores. No només pel que fa als supòsits amb cobertura, sinó també el fet de no tenir en consideració la capacitat econòmica de la persona destinatària de les mateixes, agrupades sota un concepte indeterminat de famílies i cuidadors de caràcter massa genèric. Al terreny també de la discrepància cal parar atenció al tractament de la incapacitat permanent dels malalts d'ELA, que es planteja com un automatisme des del moment del diagnòstic. Un matís que ens sembla important. Per En Comú Podem, les persones, també les persones que pateixen malalties, han de ser subjectes actius de la seva pròpia vida i, per tant, han de disposar d'autonomia personal per decidir sobre qüestions com la seva activitat laboral. Ens sembla positiva la proposta de que puguin tenir la possibilitat d'obtenir aquest reconeixement, però no des del paternalisme, sinó quan elles mateixes valorin que l'activitat laboral pugui tenir un impacte negatiu sobre la seva salut i que, per tant, no estan en condicions de continuar-la desenvolupant. I una última qüestió. Vostès han definit un horitzó temporal de 6 mesos que, més enllà del seu caràcter factible o no, implica una certa contradicció respecte als plantejaments que fan els punts 8 i 10 de la seva moció, donat que un cop ultimada l'auditoria que proposen dins d'aquests 6 mesos, només se'n disposaria de 3 mesos per la redacció del llibre blanc que proposen desenvolupar. Moltes gràcies.